gràcies per convidar-me a estar-hi en aquesta jornada vostra. Jo he fet cursos d'ètica als professionals dels centres penitenciaris, fonamentalment eh, més de serveis socials, i em vaig anar trobant que als meus cursos venia gent que eren monitors artístics i m'adonava que feia una tasca realment molt desconeguda i molt interessant en l'acompanyament psicosocioeducatiu de les persones recluses. I quan em van contactar aquí, la Sònia, de seguida s'hi vaig dir que sí, perquè eh, em semblava que bueno, a mi m'havíeu aportat moltíssima reflexió sobre la feina psicosocioeducativa que feu i que eh, era bo donar-vos també idees per gestionar algunes problemàtiques des del punt de vista ètic en què eh, us podeu trobar. Per tant, a, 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 sota aquest concepte de l'ètica i l'empoderament a través de l'art, jo tinc dos objectius. En primer lloc, eh, molt breument, perquè crec que això ho teniu bastant clar, que vosaltres dueu a terme una tasca d'empoderament de, de, o apoderament en català i d'acompanyament per a treure les possibilitats eh, que la persona a vegades no sap que té. Mm? Eh, i això és una tasca que clarament té una dimensió ètica. I això ho subratllaré, però relativament, perquè crec que d'això en sou conscients. El, que, el segon objectiu és precisament el que no sé si, eh, perquè no sempre s'ha explicitat i s'ha format a la gent en aquestes qüestions, és donar-vos eines per gestionar problemàtiques ètiques que en aquest procés d'acompanyament us puguin aparèixer. I ahir és on jo crec que us puc ser més útil perquè la resta crec que sou vosaltres més útils a mi. Jo m'he quedat encantada amb el que escolta de la Meri Cuesta perquè feu unes feines estupendíssimes eh, i, unes, i, i realment hi ha artistes, eh, hi ha realment artistes que no m'estranya que no vulguin sortir perquè és el troncament d'un apoderament que l'entorn penitenciari li ha propiciat i després l'exterioritat potser el priva, no? I això ho diem de la sensibilitat artística, però també ho diem de moltíssims tra tractaments i etcètera, qüestions que estan més garantides els seus drets com a intern que com a ciutadà una vegada està fora. Bé, dit això, eh, vaig a dividir la xerrada en tres parts. La primera, eh, necessito fer una sèrie de definicions perquè com que venim d'àmbits diferents, parlem tots un mateix vocabulari, però no sempre tenen els mateixos referents. És a dir, el que a tu te ressona, les connotacions i les denotacions de les paraules, doncs no, no, sempre són les mateixes. I per tant, començo amb una meca de glossari, que normalment està al final i jo m'estimo més que estigui al principi. Perquè eh, en l'ètica parlem des d'una determinada eh, tradició, en el meu cas la filosòfica, i fem servir unes paraules amb un determinat sentit. I aquí, en concret, en aquesta primera part, m'aturaré amb la important distinció entre ètica i moral i amb la important distinció entre quatre ètiques, la personal, la cívica, la professional i la de l'organització. Em sembla pertinent començar per aquí, perquè te trobaràs amb, amb, acompanyant a persones eh, des dels tallers eh, artístics amb distintes maneres de fer, d'expressar-se, de tractar-se, de relacionar-se, eh, amb el que anomenaré amb distintes morals. I la primera pregunta que ens hem de fer és si, tot son, si totes són respectables. Moltes vegades la persona et demana respectabilitat a una manera de fer, a una manera d'expressar, que és la seva habitual i que tu des d'un punt de vista d'una ètica cívica consideres masclista, consideres basada en uns prejudicis racials o homòfobs, o etcètera, etcètera, en què aquest procés d'acompanyament té dimensions ètiques i aquí ja tenim un tema apassionant sobre si art compromès o art per art. I això, els que us heu dedicat a l'art, sabeu que hi ha magnífiques reflexions sobre si l'art ha de ser compromès, i aquí tindríem a Tolstoi, i l'art ha de ser pur, i per tant no, no, ha de, no ha de per què sotmetre's a criteris, censures, tampoc ètiques i ahir tenim tot el tema de Wild, eh? i per tant ahir tenim temes interessantíssims a reflexionar sobre si aquest tema té una component d'ètica quan l'encàrrec no me'l fa la persona amb la seva proposta d'art per art o art compromès, sinó que te'l fa una institució amb un encàrrec psicosocioeducatiu. Per tant, necessito que s'entengui la diferència entre fer un, un, un taller de, de monitors, ser monitor artístic en un taller obert on la gent ve lliurement i podem fer l'opció entre art compromès o art purt, o quan estic en un entorn penitenciari on part de la legitimitat del monitor artístic és acompanyar un procés psicosocioterapèutic, espiritual també, ja veureu de re, temes de reconciliació, en què eh, l'educatiu i la reinserció i, per tant, l'ètica cívica ha de prioritzar. Per tant, no tot val. I, de determinades maneres, eh, des del punt de vista de l'organització en què estic i la finalitat que me legitima l'estar i on estic, que és l'ètica cívica i l'ètica de l'organització, les haig de tenir en compte. Em semblava que aquestes dues precisions, distingir ètica i moral, no, tot, no tota moral és respectable, ni totes valen igual. Des d'on ho dic això? Ho dic jo? Des de la meva ètica personal? Aquesta distinció entre ètica personal i les quatre ètiques, la cívica, la personal, l'organitzativa i la professional, ens semblava que es podien ajudar a la segona part, que serà entro en algunes problemàtiques ètiques de ser monitor artístic en entorns penitenciaris. I ho faré en tres àmbits. Problemàtiques ètiques sobre la relació amb les persones internes, el procés d'empoderament, el procés d'apoderament. I seran les que més m'aturaré. Segona, problemàtiques amb el propi professional. I parlaré de la fatiga per compassió, veieu molt de patiment, molta víctima també eh, que no pot treure i que l'art el pot ajudar a fer un, un procés terapèutic. Per tant, ahir eh, vull subratllar molt el risc que teniu professionals que esteu veient molt de dolor moltes vegades de caure en la fatiga per compassió, que no és el mateix que cremar-se, que també conforme vas, vas, van passant anys hi ha o no reconeixement, hi ha el risc de burnout. Per molta vocació que tinguis. Són dos fenòmens distints, però molt relacionats. I si no se sap gestionar això, l'empoderament i l'acompanyament via l'art no serà possible. I la tercera, la tercera referència serà la pròpia organització sobre quin reconeixement us dona i us fa dels vostres tallers. Si us doten bé de recursos o us d'espavilar buscant en l'Abacus algunes ofertes i anar buscant sponsors d'aquest tipus perquè me consta, ho sé, que a vegades és una cosa i jo deia no m'ho puc creure. Us demanen la finalitat però no us donen els mitjans? Això és kafkià. Clar, Clar, i ahir hi ha un tema també de dimensió política, dimensió política de la professió, i jo, no només de relació amb la persona a la que acompanyeu, a la persona reclusa, eh, preparació, competència vostra, també des del punt de vista ètic, de cuidar-vos perquè no caurem fatiga per compassió ni en burnout, però també la reivindicació de qui me dona un encàrrec me l'ha de delegar responsablement. I per tant, he d'explicitar que determinats èxits dels tallers són a cops d'una vocació que està en últim terme basada en l'opressió, però aquesta vegada del professional, que acaba tirant molt de vocació però que s'acaba precisament una altra vegada trencant. I l'última part, us donaré metodologies, eines molt concretíssimes per dir, bueno, tot això teòricament està molt bé, però jo estic aquí fent un taller de teatre, fent un taller d'escultura, fent un taller de pintura d'aquarel·les, o digue'm, digue'm, quan tinc aquest conflicte, digue'm que no te diré què has de fer. Perquè això és moral, jo em dedico a l'ètica. Sí que et donaré alguns criteris que te poden orientar en la reflexió, en la deliberació per prendre decisions i per tant et donaré alguns criteris i, u, i us animo també a que en els espais de reflexió que estem intentant incentivar en l'entorn el penitenciari els monitors tingueu, tingueu presència. És a dir, els espais de reflexió són una mena d'espais, grups de discussió on Eh, hi ha problemàtiques ètiques o no es posem d'acord els professionals sobre com encarar-ho, doncs crec que teniu molta informació, precisament pel tipus d'acompanyament molt específic de moltíssima sensibilitat eh, amb molta capacitat terapèutica que a vegades l'educador social o la treballadora social o el psicòleg o la psicòloga eh, no sempre veuen, eh? que són altres dimensions que precisament eh, l'acompanyament artístic sí que permet veure. Bueno, anem a començar, això era l'índex. Anem a començar amb amb el tema. Anem a començar amb el tema. Uh, molt senzillament, m'agradaria que eh, eh, quedés clara la distinció entre ètica i moral. La, la, la distinció és molt senzilleta. La moral és viscuda i l'ètica és pensada. La moral és, una, eh, és un producte cultural. Tothom l'ha tingut pel sol fet d'haver estat aculturat en una tradició, en una comunitat, en una família. Eh, la moral fa referència precisament al codi de valors, de normes, conscient o inconscientment inoculats per un procés de o adoctrinament o de senzilla i bona educació. No? En el que tu vas creixent i vas respirant valors, normes. La pregunta moral és què haig de fer i la resposta és una acció o una omissió. Tothom té una moral. La pregunta ètica ja no és què haig de fer, la resposta a la qual és una acció, sinó per què ho haig de fer. La resposta és un argument. Dona'm raons. Per tant, jo concebo l'ètica com una eina reflexiva, crítico racional sobre les morals. Per tant, les constato, constato que tothom té una herència, tothom pren decisions, més o menys conscientment, des d'aquest codi de valors i normes. I altres tenen altres codis de valors. La pregunta ètica és quines raons tens per a continuar amb la, mortal, amb la moral heretada o trencar amb ella. La pregunta ètica és, totes les morals són respectables i igualment respectables? O hi ha hàbits i tradicions molt diguem-ne normalitzats en el sentit de freqüent però en el sentit de ben vist i ben considerat en una societat que des d'un punt de vista ètic són reproxables, perquè ens hem adonat històricament aprenem, del prejudici en què estaven basats. A mi m'agrada molt fer referència al, al títol de la Rigoberta Menchú, Premi Nobel de la Pau, la, la senyora guatemalteca, que té un títol d'un llibre que és magnífic, perquè és molt potent el que suggereix. Diu, me llamo Rigoberta Menchú, que és com es diu, i així me nació la consciència. M'agrada la... i així me nació la consciència. Què hereta la Rigoberta Menchú? Doncs pues un món d'injustícia, un munt de destí. Ella es dona camperola, guatemalteca, pobresa, violacions, eh, opressions, i això és el que hi ha. I això tota la història de la seva vida, i el seu poble i de la dona guatemalteca camperola. I ella, de, de, de cop i volta, no, en un procés de reflexió crítico-racional sobre el que és habitual, sobre el que ha de pair, el que ha d'entomar, comença a dir, bueno, i això per què ha de ser així? El gran filòsof moral, que això és la ètica, una reflexió crítico-racional que es diu filosofia moral o ètica, va ser Sócrates i li va costar la vida. I això que no sabia res, que no anava de sabiondo. Però almenys qüestionava per què ha de ser així. Doncs bé, en l'ètica, en societats moralment plurals, és especialment important ètica, més que moral. Per què? Primera, perquè hem de saber si totes les morals són respectables i si no, qui ho diu i per què perquè se'ns queden obsoletes les morals com ens adonem que estan basades en prejudicis. Hi ha moltíssim prejudici sobre determinades perfils de, preso, de, de, de persones presidiàries. No? I tercera, perquè hi ha noves problemàtiques. Noves problemàtiques, nous perfils de persones recluses que hauran de qüestionar-nos la manera habitual de relacionar-nos amb elles. No és el mateix un pederasta o una pederasta, no és el mateix un delicte financer, un desobedient civil per objecció a bancs. Hi ha molts perfils que tenen distintes històries de vida que obliguen a replantejar-se la manera habitual de procedir i d'apoderar a les persones. No? Aquesta perquè fa la distinció entre ètica i moral. La moral és viscuda, pregunta què haig de fer, la resposta és una acció o una omissió, i l'ètica és per què ho haig de fer és una actitud crítico-racional que pretén regenerar les morals. Abandonar-les quan no són respectables, crear-les quan s'haurien de posar en boga. Aquesta és l'actitud crítico-racional de l'ètica. I per tant, no hauria de ser només que és una disciplina que fem uns quants que estem estudiant Plató o Kant o Hegel, sinó hauria de ser aquesta dimensió de desenvolupament moral per a que la moral que tu, efectivament, fas teva sigui específicament la teva i no una moral pretaporte. Entre altres coses, perquè la paraula mosmore significa hàbit i costum. I a les persones les eduquem amb hàbits i costums. Som animals de costums. I en una presó el primer que fan és imposar-te uns hàbits i uns costums. Però l'ètica no, no se queda només en els hàbits i costums. En últim terme, apunta a la finalitat. Per què inculquem hàbits i costums? Perquè un és el que fa. Obres són amores. I per tant, l'ètica en realitat de lo que parles del caràcter. Això vol dir ethos en grec. Un és el que fa. I jo vull saber fins quin punt el canvi d'hàbits i costums, que és un règim penitenciari, que va dirigit a la reinserció social, en un, en un espai de monitors artístics, en el que fas un procés d'anar acompanyant-lo, a treure d'ell el millor que té, també via artística, que sigui terapèutica, però que no se desconegui en el seu procés d'estar a la presó, que no quedi la imatge congelada de la seva vida en el seu delicte. Tu ets molt més que això. I que, per tant, tingui la capacitat de reconèixer en la seva història, passat, present i futur, amb el canvi d'hàbits que li suposa la presó, però que pugui continuar amb un projecte de vida a partir d'unes eines que precisament l'entorn penitenciari li dona que potser el seu passat no li ha pogut donar, com és, per exemple, crear-li capacitats, en el vostre cas, capacitats d'autoconeixement, d'expressió terapèutiques, que tenen molt a veure amb la dimensió ètica. Segona distinció, quatre ètiques. No només és una reflexió crítico-racional i la pregunta és per què ho haig de fer i la resposta és dona'm raons. I a vegades, humilment, socràticament, la resposta és no ho sé. Tinc una intuïció de que això no està bé. Encara no ho sé afirmar, no ho sé argumentar, però vull que ho pensem a vegades, dona'm raons, a la pregunta ètica. Per què? I a vegades és, no ho sé, però jo crec que això no està bé. La segona distinció que us volia fer en aquesta primera part és aquestes quatre ètiques. La ètica personal, la ètica cívica, la ètica professional i l'ètica de l'organització. Totes les persones haurien de tenir les quatre ètiques, però les haurien de tenir ben conciliades. Perquè una entra tot ella allà on va. En l'ètica personal eh, parlo del de context de la intimitat, el context, el context de l'espai privat, on un pren decisions que en principi només li afecten a ell o al seu àmbit de convivència. Aquí el criteri per prendre decisions és això que anomenarem vida bona, felicitat o en termes contemporanis qualitats de vida. Aquí no ens posarem d'acord, hi ha gent que li agrada el teatre, hi ha gent que no agrada el teatre. Hi ha gent que li agrada l'aquarela, hi ha gent que no la l'aquarela. Hi ha gent que s'estima més eh, matxacar-se en el gimnàs que no fer un taller artístic, hi ha gent que vol les dues coses, hi ha gent que no vol anar al gimnàs i que vol fer molt taller artístic. No ens posarem d'acord en què és la felicitat. I no passa res. En això hem de garantir el pluralisme. La segona ètica és l'ètica cívica. Aquí ja no parlem de l'espai privat, l'espai d'intimitat on les conseqüències dels actes només impliquen, impacten en un mateix, sinó que aquí ara parlem de l'ètica cívica, d'una ètica mundial. Ja no parlem de les preferències de com viure per ser màximament feliç, sinó que parlem dels mínims de sens per a qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment. I en la presó, en línies generals, ningú vol estar però malgrat que han comès un delicte continuen tenint dignitat continuem batallant per reinsertar-lo socialment perquè s'han equivocat i tenen dret a una segona oportunitat perquè ser humà és ser falible i per tant tenen drets són subjectes de drets malgrat el seu delicte i aquí és on entra el potent concepte d'apoderament d'anar acompanyant-los en malgrat el que vas fer tu és molt més que això malgrat que el teu passat tu és molt més que això però és essencial en aquest procés de l'ètica cívica de parlar de subjecte de drets no oblidar que jo prenc decisions en un entorn que té conseqüències públiques i per tant la, el criteri no és la qualitat de vida el sàdic i el pederasta ja li agrada fer el que fa però no està bé el que li agrada fer perquè atenta contra drets a la vulner... a la integritat física dels altres. Per tant, la ètica cívica no parla de la qualitat de vida, no diu com s'ha de viure per ser màximament feliç, parla mínimament des mínims descens que tota persona, a tot arreu, hauria de tenir garantits. Parla de la dignitat i la justícia en l'espai públic per a qualsevol persona, a qualsevol lloc en qualsevol moment, independentment de la seva qualitat de vida una ètica personal ja inco incorpora l'ètica cívica i si no la incorpora no és una moral respetable. Sí. Una ètica personal és ètica cívica, és mínims de cens, més la meva aposta per la forma de vida. Aquest és un tema apassionant. Uh, uh, aquests mínims són històrics. Eh, aquests mínims ens anem adonant com la Rigoberta de que determinades coses que eren assistencialistes, paternalistes, absolutament humiliants, infantiloides, extractes, a lo millor ens d'abandonar perquè reduïm a la persona a una minoria d'edat. La desconsideració de la discapacitat intel·lectual, tot un tema, fer autònoma una persona sense considerar que és veritat que té 19 anys, però que té un trastorn mental, que té un, una, un una discapacitat per desenvolupament, precisament per l'entorn violent en el que ha viscut, que té una discapacitat intel·lectual no diagnosticada, hi ha estudis sobre entorns penitenciaris i aquest tipus de temes, que fa que tu estiguis considerant autònoma, competent, una persona que no ho és i en nom de considerar que és autònoma l'estàs abandonant i l'estàs exposant a uns riscos exagerats respecte i ens anem adonant de drets a les persones amb discapacitat. Què passa? Que tenen una peculiaritat de drets que són humans específics d'ells? Ah, no és que siguin no humans específics, no, és que la seva condició de discapacitat i, per tant, els mínims cívics, que fins al 2006 no teníem una convenció de la ONU de drets de les persones amb discapacitat, doncs es tractaven amb una humiliació, amb una, amb una institucionalització o a la inversa amb una absoluta desprotecció perquè era el major d'edat i com que no estaven catalogades, per tant els mínims van canviant històricament. Però són mínims, sí, en el sentit de que anem discutint sobre si això és els mínims decens per a qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment. Amb un exemple s'entén de seguida. Però acabo amb la conclusió: ètica personal és qualitat de vida més mínims cívics. Quan la qualitat de vida, s'ha dit Pederasta, atenta contra els mínims cívics, no és idònea per entrar-hi en el espai públic. Perquè una preferència que atenta contra un dret no és respectable, perquè atenta contra la dignitat i la justícia, que són els mínims que requisits que demanem per a fer la teva opció de qualitat eh, de vida. Eh, la ètica professional té com a criteri la qualitat del servei que tu dones, la qualitat dels teus tallers. Quan tu entres a la presó, tu entres tot a tu, amb la teva ètica personal. Exemple, perquè s'ha d'entendre més el de l'ètica personal i l'ètica cívica. Imagina't que tu ets una persona que fas un taller artístic i ets, posem, pues, budista. I la teva companya és catòlica. Ah, evidentment, ah, el que és de mínims cívics és el dret a la llibertat de culte, per qual un és catòlic, l'altre és budista, l'altre es fa demà budista quan era catòlic i l'altre deixa de ser budista i se fa agnòstic perquè no li convenç el que ha conegut del budisme l'ètica cívica no diu si s'ha de viure com a budista, com a catòlic, com a agnòstic, com a teu l'ètica cívica diu que he de garantir el dret a llibertat de culte però quan tu entres com a budista, com a agnòstica o com a catòlica a fer un taller de monitor artístic evidentment que això entra amb tu però a la retaguardia perquè tu se t'ha contractat com a monitor artística no com a budista ni com a catòlica. Hi haurà moments, hi haurà moments en què hauràs de deixar darrere qüestions que tu no estàs d'acord amb aquesta manera de veure la vida, però que és respectable. La problemàtica que després abordaré és, i què passa quan no és respectable? Quan aquella persona té una manera de tractar les dones, que ni se n'adona que és humiliant, masclista, perquè ve d'un entorn on s'ha normalitzat el tracte de seducció, el tracte de... Això ho, ho veieu cada dia vosaltres. Per tant, ahir bueno, és respectable, jo li he de respectar perquè pobra ve d'on ve, o he d'aprofitar també el taller artístic per treballar això. Clar, que ho he de treballar, perquè feu un procés d'empoderament, feu un procés d'acompanyament, i per tant, estaria bé explicitar quan jo entro com a monitor artística al centre penitenciari, primer de tot, l'ètica cívica. Jo estic al servei dels drets d'un ciutadà a la seva reinserció social. Segona, fonamental, l'ètica de l'organització. A mi no me contracten per ser jo qui soc una artista magnífica i faig uns tallers estupendos. Me contracta també en un, un centre penitenciari. Jo no faig un, el mateix taller artístic, tècnicament segurament espero que sí, quan estàs en l'acadèmia privada que tu tens, que quan vas a la presó. Però tu no pots desconsiderar mesures de seguretat, mesures en càrrec d'apoderament, perquè estàs en un entorn penitenciari i per tant has de treballar amb la psicòloga, has de treballar amb l'educadora, i de seguida després entraré, tu arribaràs a veure qüestions de confidencialitat gràcies a l'expressió que l'art pot provocar. I fer-te confidències que podrien reconsiderar algunes coses des de la seva futura vida penitenciària. Clar, I aquí tinc temes que l'ètica de l'organització jo l'he de tenir en compte i te generaran problemàtiques de què dic i què no dic, traeixo la confidencialitat perquè això ha sortit en un, monitor, en un, en un taller on m'ho està comentant a mi i ahir tenim problemàtica ètica. És molt important, per tant, tenir clara la jerarquia quan vaig a l'entorn penitenciari. Primer, ètica cívica, segona, ètica de l'organització, molt lligada a l'ètica professional. Jo sóc un professional del món de, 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 tallers artístics. També he de tenir molt en compte l'ètica personal de la persona a la que estic atenent. I en últim lloc, però ha d'entrar-hi, perquè un entra tot ell allà on va, la teva ètica personal. L'ordre de dos factors, primer jo i després la resta, el burro de l'antemà no s'espante, adultera el producte. Anem directament a les problemàtiques. Això era el que intentava dir-vos sobre la primera part. La conclusió a la que vull arribar-hi és que necessitem molta més ètica que mera moral, perquè les morals poden estar farcides de prejudicis, poden ser diferents de les teves i el que necessito és aquesta actitud oberta, crítico-racional, perquè l'encàrrec és d'acompanyament. Un acompanyament que va dirigit a rehabilitar, a reconèixer la persona com a tal, és a dir, com a subjecte de drets, a més a més, amb una importantíssima dimensió terapèutica i com ets monitor artístic, el teu encàrrec és crear en la persona capacitats creatives. Capacitats artístiques, capacitats d'autoconeixement, capacitats terapèutiques, acompanyar en aquest procés de treure de si les millors capacitats artístiques, ensenyar-lo a pintar, ensenyar-lo a fotografiar, ensenyar-lo a ser un millor actor en un taller de teatre i generar vincles, estabilitzar-lo, que passi una bona estona mentre està fent el taller, que no sigui més crispació encara, crear-li capacitats artístico-personals, terapèutiques, d'autoconeixement, però també de domini de l'aquarela, si cal. I tercera, crear-li vincles. Amb qui? Amb dimensions d'ell desconegudes, com és l'expressió artística. Vincles en la seva història, per ser passat futur de reconciliar-se amb la seva història, de que no se quedi congelada la seva imatge, tot el tema de la reconciliació i el perdó, i el perdó amb si mateix, i vincles també amb el temps que ha d'estar a la presó amb un bon clima en el taller i, per tant, amb el monitor i amb els companys. Aquest és el procés d'apoderament i d'acompanyament que podeu fer. Anem a la segona part de les problemàtiques. Problemàtiques ètiques, per tant, més reflexives, que podem trobar-nos quan atenem a persones recluses. La primera la, no és la més important, eh? no van per ordre, però són, vaig numerant unes quantes. Una d'elles és la confidencialitat. Eh, precisament podrà expressar algunes circumstàncies de la seva vida que l'art permet fer-ho, perquè troba, troba eh, aquestes altres llenguatges metafòrics, magnífics, que la paraula no me serveix. Per tant, el, el, el taller artístic és Té, un, té una dimensió, a part d'empoderar de, de, en capacitats de, de domini de l'aquarela o de la fotografia, té una capacitat eh, immensa terapèutica. Perquè normalment altres tipus de teràpies, com és la de l'educador social o, o és la, de, la del psicòleg o el psiquiatre, més basades cada una en el que domina, la teràpia verbal o més la, eh, els fàrmacs, eh, o més treballar les seves relacions familiars, eh, uh, en l'art podem trobar llenguatges que li permeten el que les altres professions no li permeten. I ahir te trobaràs amb coneixement de qüestions personals molt íntimes que eh, uh, et poden portar problemàtiques de haig de dir al psicòleg, Uh, haig de parlar amb ell perquè ho digui ell perquè seria una a lo millor reconsideració del procés judicial i hauria de parlar amb l'advocat? Perquè això que m'estàs dient canvia molt la història del que està passant no? autospiacions, etc. Temes de confidencialitat de traspàs d'informació què compartim en a, amb els equips li he demanat permís per traslladar aquesta informació que ha sortit en un entorn d'intimitat, en que m'ho ha comentat a mi per ser la seva monitora, el seu monitor però potser són temes que poden ser de, de, de certa problemàtica ètica. Altres problemes són això que he dit també, que te trobes amb hàbits i costums de la persona a la que estàs acompanyant i empoderant que no són respectables. Masclisme, autoritarisme, violència... Anem al tema que he començat a dir. Art per art o art compromès. Què fem amb certes censures sobre una forma d'expressar-se que no són, entre cometes, cívicament correctes? No, no he dit políticament correctes, eh? que no m'agrada aquesta expressió. Cívicament correctes. Clar, cívicament correctes no és el, diguem, el civisme aquest que de fer bondat. No, no me refereixo a això. Exacte. Exacte. Exacte això m'estava referint. Vosaltres sabeu millor que jo els exemples perquè jo, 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 jo prenc els exemples de vosaltres. Això. Aquella persona fa una, una pintura sobre això. La Meri ho es posarà en l'exposició o passarà una censura perquè no és agarcí ni políticament correcte però cívicament correcta? He d'entrar-hi a fer un projecte psicopedagògic social? Jo crec que sí. Anem a discutir-ho però és important que ell ho manifesti i que pugui parlar-ho perquè això és la seva passat, el seu passat. És ell aquell nen? Clar, quines interpretacions fem de l'art? Mm. És un altre nen? Està incentivant? És ell qui està dient jo vengo d'estos jo crec, jo crec si, de lodos? Sí. Exacte. Per tant, per mi és molt important dir què ja necessita explicar això? O ja necessita explicar això? Uh, què hi ha al darrere? Per tant, no és tan fàcil. Art per l'art, no, no, no. Sempre és cas per cas. I per això necessito que no sigui l'ètica qui te diu que has de fer. Ets tu qui has de prendre consciència de dir, bueno, no t'espantes de seguida. Mira el que ha dibuixat. No, no, vosaltres sabeu què? Què hi ha aquí? Què me vols dir? Exacte, exacte. Per a que pugui dir, aquest és el meu passat, ajuda'm, Necessito que m'acompanyis, que jo no, no, no només sóc això, jo vaig ser això, però és el meu passat, genera vincles. Per tant, eh, aquí és un tema molt interessant, de què censures, per què ho censures. Estàs dient que això no és cívic. Bé, bueno, potser eh, eh, forma part de la teràpia. en aquest cas paper amb Clar, clar, clar. Tu que tu això. Exacte. Exacte. Per tant, l'ètica cívica te dona tres criteris, l'ètica cívica te dona tres criteris que te poden ajudar a prendre decisions, no? I abans avança una miqueta. La tercera, ho podries voler per a qualsevol persona, la universalització? Que com que és bo, ho haig de poder voler per a qualsevol persona, perquè si no caic en la contradicció de això és bo i no bo alhora. I si tothom ho sapigués? La publicitat i la transparència, el no avergonyir-se del que jo soc, i tercera, la reciprocitat. I si m'ho fessin a mi? I resulta que tu pots, en aquest procés d'apoderament, d'acompanyament, pots trobar que aquella persona està dient m'ha passat a mi, però jo sóc això, però li podria haver passat a qualsevol. Segona, jo ho presento públicament perquè m'avergonyeixo, però no, vull desfer-me d'això, vull desfer-me d'aquest desfer llast. I tercera, reciprocitat, el que tu deies. S'està identificant en la víctima. És un victimari, però que també va ser víctima i té una empatia i estic treballant totes aquestes eh, sensibilitats morals en què l'art m'ajuda moltíssim. Altres temes són bueno, aquesta eh, dependència que poden generar respecte de la vida en presó, la sortida. Precisament perquè han trobat a la presó una sèrie de, de capacitats que no havien descobert abans, han trobat uns hàbits, uns costums, uns ritmes, un reconeixement, L'artista, deien abans, en la ponència d'abans, no vol sortir de la presó. Aquest està... estem fent una mala tasca. Per què? Perquè està creant dependència. Jo he de crear independència, he de crear vida autònoma. L'empoderament és precisament això. Per tant, és un conflicte ètic quan creu un artista i l'artista només ho serà en la presó i, per tant, no, només pot sortir d'aquí. Per tant, vigileu en la creació de dependències o en sumissions a autoritats que són no d'autonomia i d'apoderament sinó de biopolítica, no? del control sobre de, de tu depèn l'informe si tu dius que el com dolent de mi no me donaran la sortida. Per tant ahir també gestioneu que tip de relacions de vincles i d'autoritat moral i no d'autoritarisme genereu amb les persones que acompanyeu. I un parell últim de qüestions de, de, de problemàtica ètica pel que fa a la persona reclusa interna és la qüestió de l'equitat i és la qüestió de la realitat sobre les seves capacitats artístiques. I aquí entra en un tema eh, una mica complicadet. Per, la, la quita no, l'altra. Què entenc per equitat? Que no caigueu en l'error de qui demana té i qui no demana, qui no demana no té. Eh, a vegades cal fer una, un procés d'acompanyament per eh, veure per què les persones estan passives L'equitat vol dir no caigueu en el mecanisme capitalista de donar més al que més demana i el que no demana no ho necessita. La mirada atenta de veure les distintes maneres de demanar suport i demanar ajut també en l'acompanyament en el monitor artístic. No dediques més temps al més bo. I no caigues tampoc en el cas vampir entenc per cas vampir persona que xucla moltes energies, que te vol que és totalment amb ell i estàs desconsiderant els altres que, que van bé i no te reclamen tant. Ahir també hi ha problemàtica ètica. I eh, el tema més complicadet que deia jo és, aquest és un tema que a mi me preocupa com a professora, eh? a vegades eh, estem entrant en pedagogies eh, que està molt bé corregir pedagogies fr frustrants, castradores, de tu vals i tu no vals, a, a passar a l'altre extrem de que tothom val, jo crec que és honest dir la veritat sobre les competències artístiques que tenen, perquè no tothom és artista. Està molt bé expressar-se, i això dic que entro en treno en pantanoso. Si a mi me ve algú i me diu, aquí me ve algú, diu, ara parlo de la meva temàtica que conec, no me ve algú, i, professora, si llegeixen un guassatge filosòfic, i me ve una persona encantadora, amb 18 anyets, tota entusiasmada, que confia en el meu coneixement de filosofia i em diu, professora, li passo els meus poemes filosòfics o el meu assaig filosòfic. I jo me'l miro i intento, i vull ser compassiva, però és deplorable. I quan me demana si ho entrega un premi, dic, jo no ho faria. Com li dic això per no ferir-lo, per continuar-lo animant, a que continuï, que estem en primer, i ja veuràs quan arribes a quart que tu mateix te riuràs i em demanaràs les gràcies per haver-te protegit de l'exposició pública d'aquesta birria. Evidentment no ho diré així, però no, ho dic perquè a vegades tot és magnífic, tot està molt bé. No, a vegades cal dir que això és una patxurra d'assaig filosòfic, però no dir-ho així, efectivament. Exacte. Per tant, tot té, tothom, jo crec que tothom té capacitats. Tothom té capacitats també artístiques. Ha de trobar el seu llenguatge, ha de trobar la seva... Però també és veritat que hi ha un dret a saber la veritat de què en penses realment, tu què en saps d'això. Si és realment novedós. Si és realment un nou llenguatge. Estic explorant. Per tant... Bueno, això també depèn de eh, la importància que aquesta persona li està donant a la seva vivència de ser artista. Clar, depèn. Per tant... Claro. No, aquest món d'artista i llavors aquesta persona està una mentida. Exacte, jo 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 crec que són temes molt molt delicats que vosaltres heu de veure cas per cas, cas per cas de dir, si jo veig que la persona li va bé fer aquesta teràpia, però si entra ja en unes idealitzacions de que jo quan surti d'aquí viuré de les meves pintures eh, i m'entra a, a, muntar un projecte d'ideal que se pegarà una torta perquè tu saps què. Clar, per això dic que hi ha dret a la realitat, eh, hi ha dret a la veritat, perquè hi ha una realitat que és, terapèuticament, això te fa molt bé, i jo admiro tot el procés que estàs fent. Jo veig d'on venies i on estàs. Per tant, la teva capacitat de millora ha estat immensa. Ara, si tu em dius que estàs a l'alçada de grans pintors com el Francis Bacon, que a mi m'agrada especialment, eh, no. Per això dic que és important acompanyar-vos en aquests tipus de problemàtiques. I vaig acabant. Aquestes problemàtiques de persona eh, atesa. Persones Problemàtica estètica sobre la vostra gestió emocional. Una sobreexposició, una implicació excessiva que fa que entres en el que s'està anomenant, sobretot en el món dels paliativistes, que se s'hi moren tots, de treball social, serveis socials, en entorns d'immigració, pobresa, que no se'n surten, malgrat que fan moltes coses, l'anomenada fatiga per compassió. Aquí és que no has gestionat el teu procés emocional d'intel·ligència emocional, t'impliques, te sobreimpliques, t'exposes, te sobreexposes a tant de dolor que sense adonar-te t'has de protegir. I què fas? Entres en mecanismes de defensa, de, frear, de, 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 de fredor, de mecanismes bueno, mecànics, i per tant estàs fent la feina de La feina però vas perdent el caliu de la compassió, el caliu del apoderament i el coste de l'ata. Aquest és un risc que has de tantejar. I per això jo recomano moltes vegades fer supervisió, també des d'aquest punt de vista d'intel·ligències emocionals. Però l'altra és el burnout. La fatiga per compassió és una cosa, que és més treball personal i de grup. Però el burnout és un tema de jerarquies, de com se carreguen els excel·lents professionals carregant-li unes responsabilitats exagerades. Com ara, per exemple, donar-li moltíssimes responsabilitats, donar-li responsabilitats, no treient-li altres i eh, valorant molt la seva feina però no posant-li els mitjans. Aquí no hi ha fatiga per compassió, aquí hi ha cremar-se per burnout perquè t'han explotat en nom de la vocació i al final explotes. El resultat és una mica el mateix, i aquí tenim la tercera problemàtica, la relació dels de monitors, no ja com a professionals, sinó com a estament professional davant del reconeixement de la societat, que he de conèixer el que feu, i del reconeixement de la professió per part de la institució, perquè se facin delegacions responsables i perquè hi hagi un reconeixement de l'especificitat de la vostra funció i que se us reconegui la incorporació en els equips perquè podeu aportar moltíssima informació per a la restabliment i per a la reinserció de les persones. No? La relació ètica entre eh, la professió de monitors artístics amb l'organització. Per a que hi hagi delegació responsable de tasques i perquè me dotin i l'altre burnout. B-U-R-N-T, cremar-se, cremar-se, perdona, perdona, és que tothom diu el burn out, out, cremar és cremar-se, és cremar-se però per una exigència de la institució. Clar, I aquí és, la ètica és, no, no es tracta de que tu te facis eh, un, uns processos d'intel·ligència emocional per no caure en fatiga, no, no, aquí és un tema d'organització de jerarquies, no? de massa feina i d'un encàrrec sense mitjans. Per acabar, metodologia molt concreta que us pot ajudar a, quan arriben aquestes problemàtiques, bueno, ja, la, la veig, i ara què faig? Ui, que complicat, millor, millor no l'haver-la vist. No? no, anem a donar-nos una miqueta d'eines pràctiques concretes, no? La primera és preguntar-se quin és el problema. No dones per suposat que tots fem la mateixa interpretació del problema. M'ha encantat la teva intervenció quan deies posar una, una fel·lació d'un nen i tal, quin és el problema? Per primera pregunta, no, no tots estem veient igual el problema, perquè potser tu estàs dient, mira, està incentivant, està fent una apologia de... No, no, és que el nen és ell. A lo millor cal que em faci 15, com deies tu, no? Molt bé. Per tant, quin és el problema? Acota'm si és un problema, i ha de ser un problema principalment, d'uns conflictes de valors. Això és atenta contra drets? Això no és universalitzable perquè ho podries voler per tu però no per s'altres? I si t'ho fessin a tu? Se podria presentar en públic i explicar per quina raó això no és correcte? Faria vergonya? Per tant, la primera pregunta és quin és el problema, el conflicte de valors i a qui afecta el problema? Afecta el taller, afecta l'actu, afecta el psicòleg, afecta l'advocat. El mapa desafectats per aquest problema la complexitat i el risc són dos paraules claus en ètica aplicada. No me simplifiques les coses perquè no són simples. Complexitat, multidisciplinarietat, múltiples mirades, dimensions i la pregunta ètica per antonomàcia, quin nivell de risc estic disposat a assumir? La llibertat és angoixa. El que vol la zona de confort de tot certeses no té problemàtiques ètiques. És que no té ni ètica, em sembla és quin nivell de risc està disposat a assumir. Què dic, què encara no dic, què m'espero? El torn, l'oportunitat del moment. No? Aquí afecta el problema? Per tant, els valors que tenim en conflicte i ara sis criteris molt concrets. Si tenim una preferència d'algú, d'una persona interna o d'un professional, una preferència que atenta contra un dret, és un no, perquè ni és digna ni és justa. Si tinc una preferència que no atenta contra un dret, però sí contra la sostenibilitat del taller i la continuïtat del taller per a més persones, també és un no ètica de l'organització. A lo millor la persona vol més... més eh, com es diu el lienzo? El canvas en català? Les sí, teles. teles eh? Oi, me sortia en el canvas i me sortia i tal i no me sortia en català. Fatal. Telas, dieu? La tela, sí. Pues una persona vol una tela de 2x2 dos dos, i dius, és que si te compro tu una de 2x2 dos dos, perquè vol fer el Guernica, la continuïtat del pressupost, la possibilitat de l'espai que tenim que no cap. Per tant, hi ha un tema de preferències que no atenten contra drets però és un no per sostenibilitat econòmica però també per continuïtat del taller. Dos. Tres. Què passa quan és un dret d'un que xoca amb el dret d'un altre, d'una persona interna amb una altra persona interna o d'una persona interna a amb més dret d'un professional. Doncs aquí les coses van complicar més. Però jo diria que indubio, però vulnerable. És advocat i bon, reo, no? En cas de dubte, a favor del més feble. I aquí és on tenim un tema, quin és el feble? I aquí tenim el tema, quin és el feble? Quin és més feble? Un altre criteri podria ser entre dos drets en conflicte a favor del més transcendental. Entenc per transcendental que és possibilitat de l'altre, és condició de possibilitat de l'altre. Per exemple, una persona que no sap llegir i que diu que no vol aprendre a llegir, perquè ja ha anat per la vida sense saber llegir, per què? I me demana que li respecti la seva opció de no llegir. I la meva proposta seria, per a que la teva opció de no llegir sigui veritablement una opció, primer cal saber llegir, perquè si no saps llegir no hi ha opció. T'obligo a llegir, a saber llegir, i només quan saps llegir, te respectaré la teva preferència de no saber llegir. El dret a l'educació està per sobre, prèvia, transcendentalment, a després que faig amb aquesta educació. Jo t'ensenyo a llegir, i una vegada saps llegir, no llegeixis però perquè hi hagi opció entre llegir o no llegir, per a que hi hagi opció has de saber llegir. Saber llegir és transcendental per a l'opció. Un altre criteri és la irrevocabilitat intenta fugir d'ella. Perquè com que es podem equivocar, perquè és una ètica per a humans, nitxianament, per a massa humans, ens equivoquem. Nosaltres també haurem de demanar disculpes. Nosaltres també tenim capacitat de fer mal. Per tant, allò que sigui irrevocable, que és a dir, que no té volta de full, posterga-ho guanya una miqueta més de temps perquè l'error mereix postergar-lo. I un últim criteri, un últim criteri és la continuïtat i equitat del servei. Si li dius que sí a aquesta manera de, de a conflicte, si demà t'apareix un altre semblant, podries donar-li la mateixa resposta? Perquè si la, la resposta és no, Uh, cauríem en una equitat. Segons quin professional i segons quin pres li donaries una sortida o no, uh, no, o no o una altra. No? Exactament. Equitat vol dir tractar igual els que són iguals i desiguals els que són desiguals. I no és el mateix, però és igual. És <laughs> a dir, hi ha motius per fer diferències i discriminacions positives. Per motius de discapacitat, per exemple. No? Bé, vaig acabant. Com veieu... Uh, em sembla que aquesta reflexió que he intentat compartir amb vosaltres d'una ètica i apoderament a través de l'art té moltíssima, moltíssima amplada de banda, podem tractar molts temes. Jo el que he pretès és senzillament uh, animar-vos a ser conscients de les problemàtiques que, que té eh, aquest procés d'acompanyar mitjançant eh, eh, l'art que la sensibilitat artística és una de les pedagogies més interessants per treballar-se l'ètica, no hi ha manera d'educar moralment i, per tant, de reinserció moral sense estètica, l'art realment humanitza, la bellesa cura i cuida i el que és molt important és que els monitors artístics no poden donar el que no tenen. I quan han de cuidar però no se senten cuidats tenim un problema de contradicció. Moltes gràcies.